Doncs jo soc Andreu Costa i jo m'encarregué del bancal en el que vau estar, ara fa unes setmanes, per apadrinar els ceps. I ara estem al mes de maig, a mitjan mes de maig, i acaba de florir el raïm. I el que estem fent és la desmuntar o la poda en verd. És la feina que hi ha en aquesta fase del cep. Doncs la desmuntar o la poda en verd consisteix en el mes de maig, quan el raïm està florint. Vegeu que ja comença a tindre ja quallat el raïm en granets menuts. Es tracta de seleccionar de tota la brotada que ha tingut el cep les sarments, les rames es diuen sarments en el cep, que ens permetran fer raïm i tindre on podar per a crear el cep de l'any que ve. Per tant, es selecciona, es lleva també un poquet, com heu vist, ho tornem a veure, un poc les pàmpols menuts que hi ha en la part baixa del raïm, primer per a que li arribi més sàvia, però també per a que estigui més ventilat, per a evitar que hi hagi massa humitats i puguen provocar l'atac d'algun fong. Aquesta part de baix també tenim així una nova brocada que deixarem per intentar renovar el cep. Aquests ceps tenen més de 80 anys i el que fem de tant en tant és deixar alguna rama per la part de baix per intentar renovar-los, perquè un cep vell té menys vigor que un jove i li costa ja d'arribar la sàvia així dalt. Per tant, a voltes el que fem és deixar aquesta d'aquí i tallar tota aquesta part d'ací, que li costa més de pujar la saba, i treballar en uns braços més curts. Així tenim esta sarment, per exemple, que està fora del que és la brocada, el que hem deixat per a l'albrotat, este s'aniria fora, que es ventila millor, i estes d'ací, llevar tots els rebrotins que n'hi ha. Aquests dos no tenen raïm perquè no han tingut una brotada molt potent, però aquests d'ací ja veieu que té dos raïms grandíssims. Així la part de baix sí que veieu que les sarments són més grosses, llevem els rebrotins també de la part de baix, això que està fora de la brocada, i observeu com es queda molt més despejat el cep ja, a l'hora que tingui ventilació i que puga secar les humitats de la rosada de la nit.